starting with the Barcelona Dragons. Trying to set up now and goes back the other way. Touchdown, Barcelona. Wilman again, who's got a big hole ahead of him, and he's in. Touchdown, Barcelona. Well, the extra point tacked on by Angoy. Jack McNeil and the Barcelona Dragons are champions of the World League. Hola, molt bones, què tal? Benvinguts una setmana més a Dragons a Sac, el vostre podcast preferit sobre la ELF, sobre la European League of Football i els Barcelona Dragons, com no. Aquesta setmana ja comença, arranca la temporada de l'Europea, de la Lliga Europea, perdó. Ens enfrontem als Stuttgart Surge, un partit important, partit que ens recorda a la derrota injusta de la temporada passada. Avui, la primera part es centrarà, com hem fet els últims programes, diferents entrevistes amb gent de la franquícia, amb gent dels Barcelona Dragons, i abans de començar amb aquesta entrevista tan especial que avui, doncs, per petició pròpia a les xarxes socials, deixeu-me presentar als meus companys, que els tinc per aquí. Sergi Artés, molt bones, què tal? Et desmutejo jo. Ara mateix, ara sí. Bona nit. Hola, molt bona tarda. Com estem? Molt bé, moltes ganes d'aquesta entrevista. Molt bé. També tenim el Sergi Martínez. Sergi, molt bones, què tal, company? Benvingut. Què tal? Pues bé, benvingut de nou. Després de fer un parón ja que ho necessitava de les últimes setmanes, sortint de draft, etc., ja fem, enganxem directament amb la temporada de Dragons i amb moltes ganes. I avui una entrevista molt, molt interessant. Doncs sí, avui és una d'aquelles entrevistes que tenia moltes ganes de fer. Explico molt ràpidament com farem l'entrevista, d'acord? L'entrevista, òbviament, serà en anglès. Quan acabi de fer les respostes o de respondre el que li preguntem, traduirem una mica, val? Com bonament puguem. Dit això, ara sí, donem la benvinguda a l'entrenador dels Barcelona Dragons, Andrew. Hi, how are you doing? I am good, thank you guys so much for having me on. I'm fired up to be here. Mm-hmm. Let's start with the interview. Sergi Artés, si vols començar, per exemple. Yes. Now hold on, before we get started, when you guys give me one quick, when you guys played those highlights, the old Barcelona Dragons highlights. Yeah. So when I was working in Tampa with the Buccaneers, one of our coaches was a coach for the London Monarchs in the old World League in NFL Europe. One of our players had played in that league. I forget exactly which team. I think he was the Amsterdam team. And they would tell me stories. This sounded like the coolest deal ever. And all I could ever think is, man, I wish like that would have happened when I was old enough, because I was too young when I was old enough to go and coach in that. And now to be here, it's kind of surreal. Like, shoot, you're showing the Barcelona Dragons. Like, man, I remember watching that when I was a kid on TV. It's cool to be here. Yeah. Some people of here didn't watch the game, so that's a long time for us to watch live Barcelona Dragons again is it's crazy. Fun fact, Coach McNeil's son, I once sat with him at the airport for like an hour hanging out, so that's some trivia right there. Sergi Artés, comença si vols tu. So first question, it's like how it's been your stay lately, well, since you arrived here in Reus or Salou, and what is the thing that surprised you the most about Spain, about the franchise, about the people here since you arrived? Yeah, shoot. So we've been over in Salou, and then obviously we're practicing here in Reus, playing in Reus. It's been awesome. We're a short walk to the beach. I got two little kids. We got a pool there. So I coached in Germany last year. The places, they don't have air conditioning in Germany, okay? Which is like, they know it's going to be really hot for like 2 months in the summer, and they just refuse to get AC. They refuse to put in a ceiling fan. There's something wrong over there. But we got AC, we got a pool, we can walk to the beach.
you're not going to top that. Like, this is an awesome place. There's a lot of awesome people working here. It's been a lot of fun so far, and the players are an absolute trip. Tons of fun to be around. And they're a hardworking crew. They're a passionate crew. So everything's been great so far. Mm-hmm. Bueno, tradueixo jo, per exemple. Sergi li ha preguntat al coach Andrew sobre una mica l'adaptació a Salou, doncs una mica l'entorn de l'equip, i ell doncs ha respost que bé, que està vivint en un lloc que hi ha piscina, que està prop de la platja, que té dos nens i que s'ho poden passar d'allò més bé. Ell va entrenar l'any passat a Alemanya i no hi havia aire condicionat. Per tant, crec que tot el que ha destacat, tant l'entorn com la gent, com l'àmbit de treball, és tot bé, tot és genial, no? Sergi Martínez, si vols respondre la segona. Yeah, so coach, we're 5 days away from starting the new season. How do you see the team? We're really excited, but with big question marks, obviously about us, the other teams, four new franchises. How it's been the training so far? Are we ramping up to the first win of the season? Well, let's hope so. Shoot, we've been working through the process of learning the playbook. We've got, you know, we had a little bit of trouble, a couple of us getting here with our visas on time. And so we're a little bit behind, but shoot, every team in this league has got problems. And I promise you, whoever we're facing, they don't care what our problems are because they got their own. So we're working through that. We've got a good plan for this week. I think we're going to be in pretty good shape. We just got to go out. We got to execute it. And we got to want them more than they do. Mm-hmm. Tradueixes tu mateix, Sergi, si vols? Sí, bueno, el coach ens diu que hi ha hagut certs problemes, sobretot en arribada d'alguns jugadors i entrenadors, però que ara hi són tots, que tots els equips de la Lliga, com bé ja saben, cadascú té els seus propis problemes i que de moment els entrenaments estan anant molt bé i que aprenen el playbook, molt important. I que esperem ja obtenir la primera victòria i, si més no, competir des de l'inici. Mm-hmm. Coach, what kind of team we will be? An offense, on defense, how can you describe 2022 Barcelona Dragons? So the goal on offense is to be balanced, right? You want to have 50% run, 50% pass, but you always want to play to your strengths, right? So whatever it is, we come out and we're going to really feel out what our true identity is once we get out there on the field. And as that first game progresses, we'll get an even better feel of exactly who we are as an offense. And it'll probably skew in one direction or the other. You know, we'll either be a heavy run or a heavy pass team based on what we execute best in the game. I know on defense that we are going to be an absolutely relentless bunch. Those guys, when I say, like, When you talk about guys that play hard and give everything they have, every single rep, and do everything they can to get after the offense, like, that crew does that. They're a very impressive group. We do give up. We got a little bit, you know, we're not the biggest team out there, but we're going to make up for it with our hustle and our heart. And we've shown that so far that we certainly have those things. So any deficiencies that we have, and this goes, every player out there has deficiencies, right? And I'm not just talking about the Barcelona Dragons. I'm talking in the NFL. Every single guy you've got, everybody has something that they're deficient at. But a lot of that can get masked by playing hard and wanting it more than the guy across from you. And you're going to see that from our defense. I guarantee you that, because they come out on a day-to-day basis and they get after it. Mm-hmm. Bàsicament li he preguntat per a veure com està l'equip o com creu que serà l'equip dels Barcelona Dragons a la temporada 2022. Ens ha respost que l'atac serà un 50-50, és a dir, vol una mica d'equilibri entre carrera i el passe, i la defensa crec que ha dit que vol que sigui dura, que sigui consistent, tal i com l'any passat també vam veure, no? Que era una defensa bastant equilibrada, amb tots els nivells, dominant. Així que crec que coach Andrew ho té les coses clares. Sergi Artés, si vols la següent pregunta. Yes, you talked about the goals playing wise, but what are your goals in the franchise and what is the team goal in this season? All right, so
when we talk about goals, you know, everybody like, oh yeah, we want to win the Super Bowl. We want to do this. We want to do that. What I want us to do is I want us to go out, play hard. As we're playing hard, we're going to make mistakes. I want us to learn from those mistakes and then work to eliminate those mistakes. And I know there was, they had a little clip the first day that I was here of that on the Instagram. Because if we do. L'hem perdut? Sí. Sí, sembla que la connexió no deu anar gaire bé. Per aquí ja comentem. No! Ah. Did I lose Andrew, you? Coach. I saw it cycling there for a second. I'm sorry if I lost you. Okay, no. Okay, yeah. Don't worry. So, but basically, we're not saying we're coming out to win this game or we're coming out to run for 300 yards or pass for 300, whatever, you know. We're going to go out, play hard, know that we're going to make mistakes, take the coaching, learn from those mistakes, eliminate them, and then if we can do that and we can do it on a personal level, it's going to expand, it'll be on a team level, and if we do those things, the bigger goals, you know, the things that we envision as a franchise that we want to achieve, those things are going to happen. The wins will come, the yards will come, the sacks will come, those things will all happen. But it's not about winning the game. It's about the process to get to the point where you can win a game, okay? And it's about embracing that process. And part of that process is the mistakes and eliminating them. And that's what we've been preaching from day one. Mm-hmm. Bueno, el que diu bàsicament és que l'hem preguntat pels objectius de l'equip i diu que no està tan focalitzat en els objectius a llarg termini com guanyar, anar a playoffs, això, sinó més a curt termini d'eliminar els errors i anar a per totes a cada jugada, i que sap que si es fa així, que s'eliminen els errors, els objectius a llarg termini que van anar arribant. Mm-hmm. Sergi. Okay, so coach, one of the main changes this season is the new kickoff regulations, the new kickoff rules. What do you think of it, and have you something prepared? Do you think it's going to be more, you know, fun as a player than... I don't know if I can. I don't know if I'm allowed to say what I really think about it. Okay. Does the league? How many people watch this thing? I don't tell anybody. I hate the new kickoff rules. Hate them with every fiber of my being. I was in the Alliance of American Football, and we just put the ball. I forget what yard line. They just put it down and let's go. Like, there's so many layers to this kickoff and minor touchbacks, major touchbacks. You can touch it here. You can't do this. You can't do that. Like, just put the ball down. Let's go. Let's play football. Get rid of the kickoff. They're trying to do it anyways. The NFL's trying to get rid of it. Like, this is too fancy. Cut the BS. Let's rock, you know? Do not tell anybody I said that, though. That just stays between us four. Okay. Bé, bàsicament li hem preguntat sobre la nova regla del kickoff i diu que no li agrada, que hi ha massa coses encara que desconeixem, que no està molt clara la norma, que tallem la d'esto i que passem a jugar a futbol americà de veritat, que és el que volem. Coach, you know we have the best fan base of the entire league. What would you say to the people who don't believe in this project to come to the stadium? Yeah, oh, well, okay. There's only one way this project succeeds. Literally only one way. And that's we have to fill the stadium. It's the only way. The Alliance of American Football, like I mentioned earlier, that I was part of, a startup league in America, folded because they didn't have enough money. All right? They were spending too much and not bringing in enough. If we don't fill the stadium, we're still spending a lot of money, players, coaches, travel, all those things. We have got to fill that stadium. And I know the people that are watching this are probably the people that are going to the games, right? But you guys, you have got to grab your friends. You have got to come. Our success is directly tied to your support. If you guys come out, enjoy the game, buy a t-shirt, whatever it is, support us. We need your support, both mentally, physically, and financially. If somebody wants to sponsor this team that's listening to this podcast, contact us. We need all hands on deck. This is not just the people in our building here. This is everybody in the city of Barcelona, Reus, Salou, everybody on the coast. We need every single person to be part of this. And it truly is, like, the fan base is truly part of this.
because without you guys, it's in my experience in America, first XFL, AAF, second XFL, nobody's ever made it. The only way we make it is if we fill that stadium, and that's on you guys. We'll do our best to give you the best possible product out there, but you got to show up and you got to support us. And every season, every game has ebbs and flows, right? It goes up, it goes down. We might be up 14-0 and all of a sudden it's 14-14. Okay. We're going to lose a game. It's going to happen. All right. No, personally, I don't want to go undefeated. You learn a lot more about yourself if you lose a game. Okay. You can appreciate the highs if you experience the lows. It's going to happen. And you got to stick with us through all of it. We need you there. We need every last one of you there, and we need you to bring a friend. It's the only way that the Dragons make it. Mm-hmm. Bàsicament li he preguntat doncs què li diria a la gent que no creu en el projecte de Dragons. Ell bàsicament m'ha contestat que necessitem omplir l'estadi de Reus, que és molt important, que evidentment perdrem partits, això passarà. Segons ell, i m'ha agradat aquesta frase, no gaudeixes de les victòries si no coneixes les derrotes. Per tant, hem de portar amics, el que diu el Xavi a cada podcast. Per tant, un bon resum d'aquesta resposta seria que hem d'anar a l'estadi de Reus. Última ronda, si voleu, right. Sergi Artés. Yes. What is your impression of the level of the national players and here, like the Spanish players? And if there's any player that surprised you the most, possibly? I'm very impressed with the level of play by a lot of these Spanish guys. And we're the ELF rules are restricting. We can only have eight guys, who aren't Spanish players on this team. I'm sorry, eight Europeans who aren't Spanish, and obviously the four Americans. So we have to, our Spanish players have to be the core of this team, right? And sure enough, they are. This is a good group of guys, and it's a young group of guys. If you take out, like, Giorgio Tavecchio, he's like my age, okay? So all of a sudden, our average age goes from like 22, 23 years old to like 55 because of Giorgio just himself, right? This is a joke. I don't know if Giorgio is watching. All right, I'm sorry, Giorgio, if you're watching, it's a joke. But it's a young group, it's a hungry group, they're a talented group, and they're only going to get better. Our best days, I promise you, are ahead of us, because that core of Spanish players is going to be a force to be reckoned with this year, and especially a year or two from now when these guys can develop and continue to improve. Because, and you look in the NFL, like, those rookies, they're rarely is a rookie truly ready to play. And you talk about these guys are basically the same age, the 20, 21, 22, you know, third year players in the NFL. That's kind of when you start to make hay, when you start to play your best. And when these guys are at that point in their careers, and they've really, and a lot of them are just learning the game kind of to start with, like, you watch out, because then the Barcelona Dragons are going to be, we're going to be a force to be reckoned with at that point. Sí, bueno, diu que està molt impressionat pel nivell nacional i sobretot per l'edat que tenen. Diu que és un equip molt, molt, molt jove i que això a llarg termini serà molt bo, ja que des de joves ja comencin a aprendre a jugar a futbol a aquest nivell, només farà que en el futur siguin millors encara. Mm-hmm. Sergi. Okay, coach. So last couple of questions. First of all, one of the breaking news of the last couple of days was that Max Nacevic was retiring from football. Obviously, we wish nothing but the best to him and his family. And how do you think that impacts the team and the defense? Obviously, he was going to be our middle linebacker. What can you tell us about this situation? Yeah, so Max was actually referred to me at the beginning of the process when we were trying to fill our final A spots on the roster, and I developed a good relationship with Max over the last few months. He was actually training in where I live in a state called Arizona, and he was training right down the road from me, and so I was trying to get over there, and things started accelerating to come out here, and I never got a chance to cross paths with Max, but we, all of us Americans, we were all in constant contact over there as we were trying to figure out how to navigate that whole
visa process and get out here. And I developed a friendship with Max, and I really respect Max. And it's very hard. It's much harder for a football player to walk away from the game than it is to keep playing, right? Because there's a lot of pride involved in that, and a lot of well, in America, there's a lot of money involved in that too. But for a guy to come out and say, you know what, like, I can't give this my 100%. I got to step away. It's not for me anymore. I respect that decision. I respect any player who's open about that and willing to admit to themselves that it's time to move on. And so it's a blow to us. It's a blow. We wish that we would have had Max, because Max has played some really good football throughout his lifetime. And it's a shame. And I can't even tell you the guy that referred him to us, what he said that Max was going to be. And as soon as I heard that from a guy that I really trust, I was like, all right, we got to go see if we can get Max. And so when he told me that he was making that decision, I was hurt. I was definitely hurt, because I was really looking forward to watching Max play. Li hem preguntat sobre Max Nasivovic, que es va retirar fa un parell de dies. Ens ha explicat que tenia una relació personal amb ell i que, òbviament, és una baixa molt important per l'equip, però que és molt difícil per un jugador dir que es retira, sobretot a l'edat que té Max, amb 22 anys, però que ho respecta molt perquè, bueno, el jugador a veure que no podia anar al seu 100% i realment que serà l'equip qui toqui cobrir la baixa. Mm-hmm. Coach, the last question is that today we have known that Michael Sam will play as a player on the field. What can you say about Sam as a player, as a coach? How will he impact the defense? So we got... When I first got here, shoot, when I was getting ready to come out here, I was like, our two best American players it's Michael Sam and Chase Baker, our two D-line coaches. Like, what are you guys doing? You need to just go and play. Like, why are you coaching? And it just so happened that here we are, and we were able to get Michael to agree to play, and I don't think it was a hard decision for him. Once you got the bug, it's in you, and so Mike went out and practiced today, and for a guy that hasn't played for 8 years, oh my goodness, that guy was getting after it. So I don't know that he's missed a whole lot, like maybe a half a beat, and it looks like he's going to get it back pretty quick. So we're very extremely fortunate that we fell into this one and that we had Mike here, because it certainly could have been an ugly situation going in with just one A player in that first game. We're not going to miss a beat with Mike, though. Mike got, I don't know how many sacks in the SEC. When I coached in Atlanta, we coached the Senior Bowl 1 year. I think it was 2014, and Mike was a senior at the University of Missouri at the time, and he was on our team on the defensive side, and they were playing him as a stand-up outside linebacker, which isn't his natural position, and I was with the tight end. So we went against – I wasn't playing with the tight ends. I was helping coach the tight ends, and we went against Michael every single day in practice. And so I've known who he is for a long time, and he's going to do some damage out here. He's going to be a good player. So will he play as the H rusher, or? Yeah, shoot. We can move him anywhere we want on that defensive front, and I think he'll be just fine. So I have a question about that. When I saw the news, I thought that, well, maybe it was a temporary thing, and then you would like sign another import, or is it like a thing that will last all the season? That's a good question. That's not my call. That's Michael's call. And but after today, after seeing him on the field, that better be a whole season deal. He better not. We're going to need him. He's going to go out and he'll wreck shop and he'll be like, hey, this is a lot of fun. So I don't think Mike's going to step aside. If he does, we'll have a plan to replace him. But I'd be shocked if that happens. All right. Thank you. Mm-hmm. Bueno, en general, ha dit, bueno, li he preguntat per Michael Sam, ha dit que tenim molta sort de tenir el Michael a Reus, que està segur de que farà molt de mal al rival, bueno, que quan va arribar també hi havia Chase Baker, que també està d'entrenador a la línia defensiva, que també, si volgués, podria jugar.
I després, Sergi, la teva part, molt ràpidament, que si no... Sí, bueno, li he preguntat si era una cosa temporal mentre intentaven signar un altre import o si era una cosa que durava tota la, o sigui, que duraria tota la temporada. I que que això ho deixarà el Michael, però que ell espera i creu que serà tota la temporada. Coach Andrew, thanks for being here today. It's been a pleasure, an honor. Good luck on this weekend. And we'll see you on the 18th at the stadium. Absolutely. Now, before you throw me out of here, I do have one question. Okay, so Jordy, the receiver, he came on. We call him Jordito, Tiny Jordy, right? And so Jordy came on the show, and when I saw he was coming on, I said, Jordy, you better go on there and tell him how awesome I am. And then afterwards, he was like, oh, yeah, coach, I told him. Did Jordy lie to me? No, I guess no. I have he to said, know. He said good words about you. Yeah. All right, because my Spanish isn't really up to snuff. I'm a native speaker. I'm double checking that because that wasn't a very confident answer. Thanks, coach, and good luck. Thank you guys so much. I can't tell you how much I appreciate it. Everybody watching, please come out and support us. We do. I'm not lying. We need you. We need every last one of you to come out. We need you in the stadium. We need you cheering for us, and it's going to help us. We're going to feed off that energy. Okay. Thank you, coach. Let's go. Thank you, coach. All right, guys. We'll see you in a couple weeks. Come and grab me. Come and grab me before the game, okay? Make sure you yell. Okay, coach. I'm looking forward to meeting everybody. Okay, done. Thank you. Thank you so much. All right, have a good one, guys. Take care. Doncs, mentre fem fora el coach i el Xavier, entre, hem de... Canvi, eh? No, bueno, sí. Però hem de traduir l'última part que ell ens ha preguntat que pel Jordi Torrededia, que va venir al show i, bàsicament, crec que li va dir si vas allà al programa, parla bé de mi. I ens ha preguntat si havia dit coses bones sobre el coach. Bueno, posem una mica d'ordre, d'acord? Posem el separador. I que vingueu a l'estadi. Li hem tirat una mica de cable al Jordi, també. Ja que estàvem, no? Exacte. Els de casa ens han d'ajudar, també, eh? Clar. Posem separador i vinga, va, posem una mica de tertúlia. Dragons a sac. Doncs bé, ara sí, s'ha acabat l'entrevista. Xavier Sánchez, molt bones, què tal? Com estàs? Molt bé, estic molt bé, molt content. M'ha agradat molt l'entrevista. Per cert, felicitats pel vostre English de Oxford University Press. Estava suant, Xavier, estava suant. Feia molt que no parlava anglès. Estic molt impressionat. Abans de tot, i dir-me, primera pregunta, com estàs? Jo? Sí. Bé, per què? Vale. Segona pregunta, quan falta pel partit a casa de Reus. Volem saber les dades. El comptador. Això, aquesta és fàcil. Ara mateix falten 399 hores pel partit, més 15 minuts, perdó, per la Power Party, i pel partit falten 405 hores més 16 minuts. Ara també li falten 16. Oh, yeah. Ja està aquí, ja està aquí. Ja ho tenim. Perfecte. Ho tenim a tocar. Dit això i feta la introducció del mestre Xavier, ara sí, desgranem una miqueta l'entrevista, païm una mica el Sergi i jo. Què t'ha semblat aquesta entrevista? Com has vist l'Andrew? Què ens pots dir d'aquesta entrevista? Què t'ha semblat? I a mi? Sí, tu. Ah, bé, molt bé. M'ha donat molt bon rotllo. Penso que és un tio... A mi hi ha hagut una cosa que m'ha sorprès al principi de l'entrevista, que li has dit al Sergi, fes la primera pregunta i tal, i quan ell estava preguntant, el tio ja... ha volgut dir la seva intro, no? Per tant, el que em sembla és que és un tio molt decidit i és un tio que té les idees molt clares. És un tio molt dinàmic i, vamos, és la cara oculta de Rita, no? És a dir, és la cara oculta de la Luna. Sí, a mi m'ha agradat molt, molt, molt. M'ha agradat molt quan ha dit que volia un equip equilibrat, no? Entre passe i carrera. Bueno, ja veurem, a veure si al final pot ser. I bueno, no ha dit res sorprenent, no? Més enllà de que el Sam, el pla és que jugui tota la temporada si ell s'hi veu
si veu bé i si troba bé. Mm. A més, és doncs, el que es podia esperar, no? Ah, per cert, Marc, moltes gràcies per referir-te a les meves diatribes perquè la gent vagi a Reus com a exemple. Sí, de lo que tens tota la raó. Eh? És a dir, quan tu dius heu de portar a l'amant, als pares, als fills, als amics, als cosins, a qui sigui, però veniu a Reus. Quan dius això, i et posaré ara un exemple que ha passat recentment a mi mateix, aquest diumenge, ja ho sabeu tots, vaig fotre el pena a Reus. No, ho vas fer molt bé. Arran d'això, van vindre mons pares a veure'm, val? El meu pare ja havia vingut a Reus, val? Perquè doncs, bueno, anàvem seguint per la tele doncs, els partits de fora de casa, li interessava, no? Va vindre a Reus, li va encantar l'ambient. I a ma mare també li va agradar fins i tot el partit que vam fer amb els Carthage College i l'entrenament a portes obertes dels Dragons. I va dir, home, imagina't com m'ha de ser els de la NFL. Això em va dir, dic, home, clar, són paraules majors. Però al dia següent ja em va dir, mira que he parlat amb el teu germà gran i segurament el dia 18 venim a Reus. Ja és algo. Ja és un pas, sí. És un petit pas. No, és un petit pas. Quan ens referim amb això, hem d'anar pescant amics, a grups d'amics sí. I dir, mira, que us ho passareu bé, que us ho passareu bé. I és això. Bàsicament, t'anava a dir, o sigui, he fet referència a el que dius tu sempre perquè és 100% veritat. Vull dir, hem de plenar sí. L'estadi Reus, ho diu el coach, vull dir, a veure, és que bueno, més clar no es pot dir. No ha sigut el més directe, ho ha dit claríssimament, això depèn de que l'estadi s'ompli i de que la franquícia guanyi diners. Vull dir, més clar, no es pot dir. No ens oblidem de que això és un negoci i, bueno, ja està bé, és un espectacle. Igual que el productor que fa una obra de teatre vol omplir el teatre totes les nits i vol que li surtin els números, o un director que fa una pel·lícula, una productora que fa una pel·lícula vol vendre moltes coses i moltes entrades i molt merchandising d'una pel·lícula, doncs els Dragons volen, evidentment, viure de l'espectacle que proposen i per això hem de... Ostres, és que a mi no... Bueno, ja m'ho he dit moltes vegades, però a mi no m'entra al cap per molts arguments que es puguin dir, de que està lluny, de que fa calor, de que és que tinc que pagar peatges, és que les entrades són cares, és que la iaia fuma. Si ens agrada el futbol americà, no tenim cap possibilitat de veure el millor futbol americà ara mateix a Catalunya. I s'ha d'aprofitar. I ja me callo perquè ja m'heu sentit cada setmana. No, sí. Bueno, està bé que ho anem recordant, també. Eh? I tal com ha dit el coach, els que ja fa uns quants anys que seguim el futbol americà, és això, és que hem vist com intents de lligues al país del futbol americà, que són els Estats Units, han fracassat estrepitosament. Com deia ell, ell va treballar a la AAU, va ser una lliga que va començar i va durar 3 jornades, em sembla. Van haver de tancar la persiana després de la 3ª jornada, perquè no tenien ni contracte televisiu, ni anar de gent. Per tant, són molt pesats, però és la realitat. És que si no anem a l'estadi, si no fem que això tiri, pot ser, i esperem que no, i desitjo que no, i toco fusta que no, que això no duri, no durarà per sempre. Això ho hem de tirar nosaltres endavant i per això li hem de fotre gasto i canya, és a dir, tot el que puguem. Jo també estic d'acord amb el Xavi que, bueno, les excuses estan fetes per la gent que realment no vol venir. És a dir, qui vol anar i qui vulgui anar posarà de la seva part per anar-hi, com tota la vida, és així. Clar. Mireu, jo, si em permeteu una historieta de Vuelo Cebolleta, jo vaig anar als dos partits de les American Bowls que van fer a Barcelona, que un va ser... Eren partits de pretemporada d'equips NFL. El primer va ser, si no recordo malament, el 92, els 49ers contra els Steelers i el segon va ser els Broncos contra els Raiders, si no recordo malament. No hi ha res més avorrit que un partit de pretemporada d'NFL. I estava ple! Estava ple! I no veies ni els jugadors, perquè els jugadors titulars, bueno, ja ho sabeu, jugant mig quart, un quart, i després entren els que no coneix ningú. Però clar, aquí ningú coneixia ningú, no? Però hòstia, és que són molt avorrits i es va omplir. Jo us asseguro que he estat en aquests partits, he estat en els de Reus, he estat als dels Old Dragons, a tots els que van jugar a casa d'alguna fora, són molt més divertits els partits de Reus que tots aquests que us he dit. Fins i tot els dels Old Dragons, i us diré per què. Aquí hi ha molta... Estan molt a prop els jugadors. O sigui, els veus, gairebé els pots tocar. A l'estadi Olímpic era un estadi fred. Per què? Perquè era molt gran, perquè tu podies posar-hi 30.000 persones i només hi havia mitja entrada.
i els jugadors estaven molt lluny, hi havia la pista d'atletisme, no sé què. Això a Reus no passa, estan allà, els veus amb tu, venen a saludar-te al final del partit. Que és que... Bueno, l'ambient és molt més caldejat, és molt més proper, no? Sí, és proper. Clar. I això no té preu, per mi, eh? Però jo sóc un, ja sabeu que sóc un seguidor cervecero i una mica fanàtic, i ja està. Bueno, igual que quasi tots els que estem aquí. Vinga, va, reaccions a la notícia bomba de Michael Sam com a nou jugador dels Dragons. El coach ho ha dit, jo tinc la dada, sé quants sacs va fer el seu any sènior Michael Sam a la millor divisió del col·legi. Va fer 11,5 sacs en 12 partits. O sigui, hòstia. I ell ha dit que pel que ha vist no ha perdut gaire forma. Home, no. Esperem. Jo he recordat el training camp, el vaig veure, joder, el vaig veure entrar al bar, que estava amb el bar allà al costat. Quina por de tio. Que sí. Físicament està preparat, té 32 anys. No, hi ha una que diu el Sergi, és a dir, jo crec que ell ho ha dit, inclús el podem ficar de defensive tackle en certes situacions en aquesta lliga, pel seu tamany. Sí. Home, això... No sé fins en quin punt, a veure, moure'l vol dir que pots jugar de edge rusher, pots... A un costat, pots, a l'altre, pel centre... Dins. Sí, sí. Clar, sí. Però caure per linebacker vols dir que també? Home, potser en situacions en què sí que juguem amb més formacions d'outside linebackers, segurament, no? Però home, està clar que la seva posició principal és edge rusher, no? És a dir, clar, és defensive end de tota la vida... I, home, és que, a veure, hauria d'arrasar aquí la lliga. Sí, clar, és veritat que fa 6 anys que no jugue, però, home, és que amb el físic que té... Ja. Sí, està molt bé. Vull agrair al Pont Falp, que ha fet aquí un comentari dient que si convenço així els jutges de guanyar tots els judicis. No és veritat, no els guanyo tots, però moltes gràcies, tio, de veritat. Et donaré el carnet número 1 del fan number 1. Moltes gràcies. Bueno, ara que parlem del Pol, el Pol i el Carles Gat van assistir a l'entrenament a portes obertes. Jo ja havia acabat el partit, però em van vindre a saludar, així que, bueno, també agraeixo que anem comentant cosetes que no sigui per aquí, no? Pel xat, i que quan ens puguem trobar podem debatre sobre... Hi ha una cosa molt important que aquí no s'ha dit, i és que no ens has explicat, Marc, la sensació d'estar en un camp de futbol americà amb la cuirassa, amb això, i veure una jugada des de dintre, és a dir, un tio d'aquells que s'acosta cap a tu. Clar, jo que només sóc seguidor, doncs m'agradaria que ens expliquessis les teves sensacions, què vas viure el diumenge, no? Volia deixar el tema per quasi al final, per dir, ràpid, ja, i treure-vos els estils. Vale, va. Tranquil. A veure, en primer lloc he de donar les gràcies a Dragons per deixar-me jugar i per obrir-me les portes i tal. En segon lloc, he tingut la gran sort de que entrenadors dels Barcelona Dragons m'hagin entrenat. Coach Black, el coach Marc, són uns cracs, el Fred. Clar, això és una cosa que tens la sort de viure i experimentar-ho i aprofitar-ho al màxim. Han sigut 3 dies d'entrenament més el partit. He tingut la gran sort també de portar el casc que moltíssima gent mataria per tindre'l o per lluir-lo a dintre el camp. I pel que fa al partit en si, terrorífic, Xavier. Terrorífic. A l'estat, només entrenant 3 dies, no saps el que t'espera al camp. Quan els veus entrar als vestidors i veus que el més alt del teu equip és la mitjana d'altura de tota la resta de l'altre equip, comences a estar nerviós i una mica inquiet. Llavors, a mi, com que em va tocar jugar també a l'equip de kickoff, recordo la visió de que 2,90 metres armaris empotrats venien ràpidament cap a mi, em van fotre una espenta i em van fer volar i em vaig intentar aixecar el màxim de ràpid que vaig poder. Però bueno, ja et dic, em va agradar jugar de safety perquè crec que dintre de la dificultat del físic, no? del contacte que pots tindre,
potser és menys, no? Potser és menys contacte, és més de visió, és més de controlar. Bueno, em va agradar, em va agradar. Segurament repetiria, m'agradaria estar amb molta més forma, m'agradaria tindre molta més experiència per poder intentar demostrar, no?, que almenys amb un Green and White puc arribar a debutar bé, normal, amb nota aprovada. Però això, jo al conjunt, el fet de tindre un uniforme únic, el fet de tindre una camiseta commemorativa única, el fet de tindre, de conèixer nous companys de tot arreu, de gent que escolta el podcast, de gent de l'Alè, ha sigut maco, ha sigut molt maco. I, bueno, si hi ha una segona Fireball, crec que ja puc començar a preparar físicament. Sí, ja puc començar a entrenar. Dit això, ara sí, ja deixem-ho de banda perquè això és horripilant. Anem als temes interessants. No sé si havíem acabat d'opinar sobre el fitxatge de Michael Sam. Jo, bueno, la baixa de Max, la veig decisió personal, ja s'ha fet públic, ho va fer públic ell. Més enllà d'això, doncs, clar, una via ràpida que tens just al costat l'has d'aprofitar. Michael Sam està allí, està en molt bona forma física. Sí que fa anys que no d'això. Bueno, Max també feia uns anys que no jugava. Tavares també. I al final... al final és això. I que Sam és, ho hem dit, va jugar a la millor divisió de college. O sigui, no ve com alguns jugadors que venen aquí, que venen de segona o tercera divisió, no. Ell va jugar a la Universitat de Missouri, que és una de les importants dels Estats Units, i és el que ha dit el coach, no? És a dir, jo crec que tenia el gusanillo, hi ha coses que quan ha jugat a aquest nivell no es perden. I recordem que Sam ha format part de plantilles, no solament en practice squad, sinó plantilla de la NFL, temporades senceres. És a dir, jo ho seré clar, és a dir, a mi em dol molt perdre Max, crec que semblava un jugador que ens podia portar molt, però si està clar que havíem de perdre un linebacker, prefereixo guanyar una posició premium, de les que diem sempre. Correcte. Ja tenim la quarterback allí. Sembla ser que offensive tackle s'ha millorat. Ara tenim un edge rusher que pot arribar a ser top a la lliga. Per tant, bueno, està clar que és una baixa important, però pot ser que en guanyem una altra de crucial, també. Sí, de fet, de defensive tackles imports americans, actualment només hi ha, diria que és el d'Istanbul Rams. És a dir, només hi ha un import americà que juga de defensive tackle, que és pur defensive tackle. Aquí preguntaven si sabem si es pot anar als entrenos dels Dragons. Bueno, pots anar-hi, però crec que no entra al recinte. És a dir, clar, no són a porta oberta. És a dir, tu podràs mirar des de fora del recinte. No sé si ja hem donat per tancada aquesta banda de Sam, de Max. Recordem, òbviament, que fins al 3 d'agost encara es pot fitxar. Poden haver moviments a les plantilles. Llavors, tot pot passar, perquè és futbol americà. Qualsevol lesió, qualsevol decisió personal, com hem vist, pot ser causant d'això, de canvis a la plantilla. Ens centrem una mica amb el partit del diumenge. No podem opinar molt, però... Vosaltres també heu tret la mateixa impressió que jo, que el coach Weidinger està molt encigalat amb la nostra defensa, molt més que amb el nostre atac. És a dir, el tio confia molt en la nostra defensa. És que tenim una superdefensa, eh? Però jo crec que... Ha dit que bueno, ja ha dit, ha tret el comentari que tots sabem de que ja sabem que la nostra defensa en tamany és més petit, però que ha mostrat totalment fe amb l'explosivitat que tindran i que per molt que siguin més grans els alemanys i tots aquests, que sap que donarem guerra. Molt bé. Home, i que ell ha vist el que es va demostrar a la campanya anterior, que tenim una defensa que potser no seran els millors, però lluitaran fins a l'últim alè, mai més ben dit. Ho van demostrar i ell segurament també ho ha vist als entrenaments.
I a sobre ara li fots un tio com Michael Sam. És que sol per la grandària que tingui, ja la línia ofensiva rival dirà, ep, aquí. Per tant, jo crec que sí, jo estic d'acord amb el Xavi. Se l'ha vist una mica més dubitatiu, no?, en el tema atac. Ell ha dit que intentarà que sigui un atac balancejat, no?, de 50-50, però també ha dit que es decantarà pel que funcioni. Per tant, yeah, aquesta cantarella una mica ja la vam veure la temporada passada, perquè clar, al final el nostre punt fort és, en atac és aquest guard. És l'ànima de l'atac. Clar, nosaltres no podem parlar de com o què opinem del Surge, que és el proper rival o els propers rivals que vindran, perquè tampoc no els tenim gaire controlats, però clar, podem parlar una mica del que hem pogut veure dels nostres Dragons. No vaig veure gaire tros de l'entrenament a portes obertes, però pel que fa a atac, si potser no parle o potser no farde tant com ho fa de la defensa, no sé jo, a veure, ho haurem de veure aquest cap de setmana, però pot ser que sigui qüestió de química entre quarterback i receptors. Pot ser que falti ajustar, potser, jo què sé, alguna de les posicions o tight ends, nous sistemes, noves jugades. Va haver pocs scrimmage, i abans dels entrenaments que vaig fer també estaven fent scrimmage, però bueno, a veure, jo tinc fe també, A Torre de Díaz va sortir en algunes jugades, tenim aquí el suite, tenim running backs potents, tenim la línia, bueno, ja ho hem repetit molts cops. Llavors, bueno, estem potser també en part amb l'expectativa, no?, del que puguin arribar a mostrar al camp aquest proper cap de setmana. Bueno, Marc, però té lògica el que dius, perquè al final Zach Edwards diria que ha sigut l'últim en arribar, al final... I, clar, a veure, és que hem de ser conscients que l'atac és on hem patit més canvis, en general, de tot. O sigui, hem perdut jugadors importantíssims, hem remodelat la línia ofensiva, han arribat nous jugadors, aquest any tenim la posició de tight end que l'any passat no la teníem. És a dir, sempre s'ha dit en el futbol americà que costa més jugar atac que defensa. Al final, tu en defensa pots tenir unes línies generals i si els jugadors ho pillen, és que fas una jugada en zona i més o menys cadascú sap el que ha de fer. No, en atac és el timing. El timing és importantíssim en tot, no? I això es guanya a mesura de repeticions i s'anirà, jo crec que s'anirà millorant, no?, al final, al que vagin passant les setmanes. Clar. Sí, jo, Arte, sí, digues. Jo, com diu el Sergi, que les dues baixes importants en tema d'atac són els dos wide receivers, eren els dos topos que teníem i els dos s'han anat. I clar, la química que construeixes de wide receiver i quarterback és a causa de temps. I si hi ha de per si ja poc temps, més si, com ha dit ell, van darrere del que li agradaria a ell per tema d'avises, perquè al final crec que Edwards va arribar fa poc, però Kyle Sweet també va arribar fa, bueno, poc abans que és a Edwards. I clar, si no estan els dos, poc podran fer. Però bueno, confiem en que encara mantingui la mateixa química amb Torre de Dia per a veure si pot ficar un patxe de moment i anar fent repeticions amb el Kyle Sweet o potser ens estem fent paranoies i, bueno, flipant. Bueno, per això estem aquí, per tirar-nos triples i tirar-nos a la piscina. Jo aposto per un inici de partit, sobretot per veure sensacions i tot això contra el rival. Crec que veurem jugades que aniran a segura possessió, avançar poc amb llardatge, crec que rutes curtes, llavors alguna, òbviament, que serà big play, provaran bastant la carrera, que ja ho han vist, i provaran diferents rutes. El Patrick Wanning ens ho va dir. I després també una peça clau de l'atac, a part de tot general i la línia ofensiva com està, crec que Maslanka a tight end, o la posició de tight end, serà també important, sobretot els tercers downs. Llavors, pel que fa a defensa, doncs això, crec que farà tremolar més d'un rival. Per aquí ens comenten el Nagash78, si tenim present la temporada passada, l'equip va patir molt amb la defensa, sobretot per parar els jocs de carrera. És veritat. És normal que es vulgui reforçar el joc de carrera, tant en atac, però sobretot en defensa.
Sí que és veritat que quan ens corrien, no? Crec que costava parar la carrera. Ara crec que ja han posat volum, han posat més carn a la graella. Bueno, també és una dels factors o de coses a tenir en compte, no? Home, jo, la carrera es va començar més o menys a controlar amb Tavares i amb Lautaro Freixa. No? O sigui, fotien uns placatges al·lucinants aquests. El que passa és que, clar, eren placatges de segona línia i vulguis que no, 3-4 llardes te les fan fàcil. Sí, bueno, suposo que millorarem. Ara, el partit, jo penso que el partit de diumenge, si parlem del partit de diumenge, és molt important. Perquè igual que la temporada passada, és potser sobre el paper, perquè no els hem vist jugar, perdoneu, però és un dels equips més assequibles de la divisió. No? I aleshores, ostres, classificar-se està molt car, perquè si no recordo malament van els tres líders i el millor segon, no? Sí. A playoff. Sí. Sí. O sigui, o guanyes la divisió o has de ser, doncs això, el millor segon de totes les divisions. Hem de començar guanyant. Sí, vist en perspectiva d'una possible classificació tal, no? No podem començar perdent en surts com l'any passat. Bueno, i si parlem en surts com l'any passat, doncs no passa res, però si en realitat parlant o a playoff vista hauríem de guanyar surts. No sé, diuen que s'ha reforçat bastant bé, que no és l'equip una mica mare de la temporada passada, no? Però, clar, a mi m'hauria agradat veure el partit de surts a casa nosaltres tenint un kicker l'haguéssim guanyat, no? Ara tenim un kicker i jo crec que tenim millor equip que la temporada passada. Personalment ho penso sense haver-los vist, però per el que he sentit, no? I a partir d'aquí ja veurem, perquè és que juguem contra els Vienna Vikings en aquesta temporada dos cops, no? Ostres, juguem dos cops contra Hamburgo. Possiblement un dels millors. Un dels millors, clar. O sigui, 4 partits de 12 te'ls jugues contra equips top. No podem fallar amb els que no són top. No, i que almenys... Almenys guanyem 2 de 4. Si guanyes 2 de 4 ja... Bueno, mira, vas tirant. Però home, sí. I afegir el que diu el Xavi, que a sobre també juguem contra Istanbul. És a dir, jo penso que aquests equips que ja els coneixen de l'any passat, tot i que han canviat molt, els jugadors mitjanament principals acostumen a ser els mateixos a cada equip. Al final no saps que et trobaràs amb Viena, amb Istanbul. No ho saps perquè ni els has vist ni no sabem res. O sigui, sabem que fa anys que juguen junts. En canvi, a Stuttgart, més o menys, sabem el que ens trobarem. No? És a dir, òbviament que hi haurà hagut canvis, igual que amb nosaltres, però a veure, ha de ser un partit per iniciar la temporada bé. És a dir, jo crec que els jugadors són de la fa el partit de la venjança. L'any passat ens vam venir aquí i ens van guanyar per fallos nostres. I això els ha de motivar encara més per anar allà a Stuttgart, que ja vam guanyar l'any passat, però per tornar a guanyar i el seu primer partit a casa. Bueno, més cosetes que podríem comentar. Avui, per exemple, la European League of Football ha publicat, o ha anat publicant durant tot el matí, tots els rosters de tots els equips, perquè això ja comença, perquè hi ha moltes ganes per crear una mica de hype general. Però també aquest matí s'ha publicat des del compte de Dragons a Sac la versió anglesa de la Lliga Sacker de la Elf. De la guia. De la guia, has dit de la Lliga. La guia, perdó. És que ja no sé ni què dir. Ja està pensant en la fantasia de marca. Sí, sí, sí. La guia versió anglesa de la Elf, on tenim pròleg de Giorgio Tavecchio, que des d'aquí li donem les gratxe mille. També tenim la sort de comptar amb un text del gran Gavi, la veu, el gran Gavi, ens ha transportat a la final, bueno, ens ha fet reviure l'aniversari de la victòria de la Copa que va aconseguir els Barcelona Dragons. A més, us pot estar explicant una mà d'anècdotes que podríem fer un llibre, podríem fer un llibre només amb anècdotes seves. I després doncs, tenim aquí tots els equips una mica desgranats gràficament, però us hem de fer saber que d'aquí pocs dies, encara no ho sabem com, quan, però traurem la versió actualitzada en català. La important.
la important bàsicament perquè a la guia en català hi ha més pàgines, està més desgranat l'apartat dels Barcelona Dragons. Veurem més, més jugadors, podrem tindre doncs, una miqueta més d'idea de tot plegat. També hi ha, per si voleu, els horaris tal com està a la versió anglesa. A veure, que de cop han vingut aquí uns quants comentaris pel xat. Això són els sacs que et van fer diumenge. Bueno, és que de sacs no me'n van fer cap. N'havia de fer jo. Clar. Em van fotre alguna hòstia així amb la mà oberta, però bueno, no passa res. El Carles, brutal la guia, gran treball, nois, sou uns cracs. Potser hauria de dir Amazing Guys. Doncs, Carles, no et preocupis que ho podràs dir en català en qüestió de dies. Ben aviat. El Gunaixi, per cert, no el conec personalment, diria. Tinc ganes de conèixer-lo. Hi ha molts dels hackers que comenten per aquí. Però em va fer molta gràcia perquè clar, una jugada que vaig fer el diumenge, se'm va escapar el jugador pel costat i va dir, això és culpa de Pipeta. I pensava, doncs té raó, que l'hem de fotre, si el tio no em plegue. A veure, molt bona, felicitat gent. Per cert, crec que el Toni Montón li heu posat el 26 en compte del 21. Hòstia, doncs mirarem que la versió en català estigui correcte. L'Arnau, que està aquí, s'hi pot apuntar amb un post-it i fem la correcció. Que precisament l'Arnau ens diu, vam, llavors, una mica, quina és la vostra predicció de rècord? És fàcil, 12-0. 12-0? Si no confies en el teu equip, en qui confiaràs? Xavier, que el coach ens ha dit que hem d'anar a millorar els nostres contres ell no vol i a ser millors jugadors. Defeated, eh? Exacte, no la vol. Exacte. Bueno, vosaltres heu dit quin és la vostra sí, el rècord. Sí. Seria un rècord o no? Doncs pues ja està, 12-0. Sí, a partir d'aquí, ja sabeu que jo no veig els Dragons esperant que guanyin el campionat, sinó que a mi el que m'agrada és que el meu equip ho doni tot el camp i competeixi fins al final, encara que estigui perdent 36-0, no? Com ha arribat a passar. Per tant, el rècord per mi és el de menys. És a dir, jo el que vull és que l'equip doni la cara i agafi a gent per anar a Reus. El Samito també, el balance, 12-0 millora l'anterior. Exacte, molt bé, Samito. Es nota que són 49ers. I anem una mica coixos. Però bueno. Vinga, va, guanyeu-vos els altres Sergis. A veure, l'any passat, que vam guanyar 5 partits, no? No, menys. 4? 5? 3 a 5, 3? Cada encendre, o 3 a 6. 3. Bueno, és igual. Jo... La temporada passada no passa res, ja. Per mi espero i desitjo que sigui millorar. És a dir, crec que l'objectiu de l'equip ha de ser millorar temporada rere temporada, inclús dins la mateixa temporada. Per tant, tot el que sigui millorar el de l'any passat i que sobretot els jugadors locals i que van començar a despuntar donguin una passeta més endavant, jo crec que això és el més important. No? Per tant, tot el que sigui superar el rècord de l'any passat i o acabar amb rècord positiu, crec que de puta mare. Mm-hmm. Artés. Estic entre el 8 a 4 i el 7 a 5. Molt bé, igual que jo. Estaria guapo. Igual que jo. Ja. Ho estava contant, dic, hosti, quins equips es poden permetre el fet de perdre contra ells. Però clar, és que el 7 a 5, 5 derrotes em semblen massa. Tant. És el problema. Que 5 7 derrotes semblen... et semblen massa. 4 les veiem. No, jo crec que de Viena i Hamburg, un el traïm segur. I crec que serà Hamburg a casa. Jo també ho veig així. Jo soc molt escèptic. És setembre, que al final no em dius que és el mig d'agost i que et pilla molt malament. Jo crec que setembre a l'estadi s'omplirà bastant i més si com que estarem allà tant amb el playoff, jo crec, s'omplirà més encara l'estadi. I en Hamburg i amb les ganes que els hi tenim, ens traurem el partit. I més, si recordem com va ser el partit de l'any passat. Hi ha un partidarro aquesta setmana, els dos equips d'Àustria. És un partidarro. Sí, un duel magnífic. Bueno, la meva aposta serà pel 8-4. 8-4. 4 derrotes, segur. I campions de divisió o millor segon?
m'agradaria dir que millors de la conferència. Campió, sí. Bueno, campió de conferència. Campió de divisió, Sí, està correcte. És que no ho sé, hi ha molts dubtes i, clar, fins que no veiem partits i resums i cosetes, no sabrem si els Istanbuls són... És que vete a saber. Si són un puf, si el Renfire ho peten, clar, és que no ho sabem. Llavors, a mi, està bé, a mi que ens mullem i a favor dels, Dragons. Sí, senyor. El Marc em coneix i sap que fins que no ho he vist, soc molt escèptic sempre, és a dir, jo... Escèptic, sí, sí. La setmana que ve, si voleu, us dono també predicció perquè ja hauré vist una miqueta... Són de l'escola de Descartes. Són de l'escola de Descartes. Sí, sí, jo ja saps que sí. Ens van ensenyar a l'institut la millor filosofia que... Pensa que no existe, Dit això, a veure, sí, mira, pregunten per aquí. Hi haurà gent al Discord per comentar el partit contra Surge? Sí. Sí. Es va dir que ho intentaríem, que en principi hi haurà gent al Discord. Personalment, em fa molta ràbia, Xavi, no em matis. No podré veure en directe el partit. Hòstia! Jo no ho sé si el podré veure també, perquè estaré en un lloc amb una cobertura molt deficient. Bueno, però Xavi, tu tens excuses. Vas de relax total, tu, Xavi. És a dir... Jo sí. Sí, sí, jo me'n vaig allà dalt, però hi ha més en val, perquè si no em mataran, i ho tinc complicat, però intentaré posar-me a prop de la recepció. Jo és que estaré comentant o narrant partits d'un torneig de bàsquet de 3x3, llavors, clar, tampoc no puc tindre... el mòbil amb la tele perquè em despistaré, no narraré el partit. Jo crec que ningú s'entenarà. Què de feo, no, Marc? Sí, clar, quedarà lleig. No, però sí. A les 7 ja hauran acabat, no? Al Discord tothom està convidat. En principi serem un parell o tres de Dragons Assac connectats. Bueno, jo parlo per mi, jo crec que hi seré segur, quasi segur. Per tant, qui vulgui comentar... Qui vulgui comentar que malament funcionarà la retransmissió d'Esport 3, allí estarem. Esperem. Desitjo, de veritat, ara mateix és l'únic que desitjo, que es pugui veure el partit sencer, sense entrar a Instagrams ni coses vàries estranyes, perquè em vam acabar fins a les Santes Pilotes l'any passat. O sigui, sort esperem això. També caldrà veure com van les retransmissions al Game Pass de la Lliga. Sí. Vale? Que també no és per tirar coets. Llavors, bueno, aquí ens pregunten com veurem el partit o la retransmissió d'Esport 3. Bueno, com puguem. Com podrem, jo sí. Com puguem. Amb passió. És que a més ho han fet en cap de setmana de pont, que això és una... Claro. És una putada, amb perdó l'expressió, sí, sí. No pot ser. Sí. Ostres, perquè el meu pla inicial, abans d'enterar-me que el dilluns era festa, era dir, hòstia, doncs mira, el tren baixant cap a Barcelona, potser puc veure alguna cosa, després arribo a Barcelona, si no hi puc connectar-me, doncs el veig en diferit aquella mateixa tarda. Complicat. Ah. Xavi, tio, hauríem de fer com contraband de persones. Quedem a mitja Catalunya, et vinc a buscar un cotxe i anem on sigui. No, sí, el problema és que haurem de córrer, perquè darrere vindrà la dona. Ja. Per aquí, digues. Dic que, home, ja que ens ascenden des d'Honduras i coses d'aquestes, com vam veure, no?, les estadístiques de reproduccions, home, no estaria... No, a més que us estiréssiu els jefes una miqueta i em poséssiu una connexió d'aquestes xules allà. No, no tens vist que això ha de ser culpa dels VPN, dels VPNs, no? VPNs, no? Xavi, deuen rebotar la senyal i vinga, no, t'endures. No demanis gaire perquè l'afició fa un any i mig que demanen wifi nou per mi i encara estic esperant, me cago en Déu, ostres, no hi ha manera, tio. Hi ha moltes coses en la llista de desitjos. Hem de negociar un conveni col·lectiu, Sergi. Sí, amb Twitch s'ha de negociar aquí el repartiment perquè... Sí, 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 sí. Bueno, de fet, no diré res. Per aquí el Pol ens comenta, qui creieu que serà el jugador tapat dels Dragons aquesta temporada? Molleu-vos. Jordi Torrededia. Clar, però sí. Torrededia ja no parteix de tapat, potser, eh? O què? No, però l'any passat era el júnior, aquest any li han arribat dos americans nous a la seva mateixa posició.
Jo penso que potser, no sé si el tapat, però sí la revelació de la temporada. M'agrada, m'agrada, m'agrada. Mira, jo diré, tot i que ja va, ho va fer bastant bé, sobretot a final de temporada, diré Lucas Massero. Crec que donarà un pas encara més endavant. Serà el titular, diria, indiscutible d'aquesta temporada. El Lucas el portarem, El portarem que... I és un tio de... Sí, és un tio de puta mare que crec que aquest any ho pot petar bastant. Jo anava a dir Massero, però diré Yago. Crec que... Va, bueno, pel que ha dit Bart i pel que vam poder veure l'off-season, el tio s'ha ficat en sèrio. Està com un toro. I a més, si el combines amb, ara amb el Sam, o sigui, clar, ho hauran de tapar les línies i hauran d'escollir. Serà com potser Aaron Donald, que sacrificaran a dos, doncs vindrà Yago i toma ja. Home, el que... Per mi el tapat és Sam. No, és broma. Per mi el tapat crec que podem veure... Mira, m'agrada el comentari de Carles. Bowen, que està molt fort, ha crescut també amb quilos. És bon jugador amb línia defensiva. Sí, clar, sí. Jo anava a dir Alejandro Fernández, que també és línia defensiu. Crec que també pot aportar bastant. I el van veure fent algun sac i algun... Jo tinc moltes ganes de veure a Nico Lester corrent amb la pilota. Hòstia, molt bé, també. Ojo, Perquè, ojo, està bé. Jo penso que farà una bona temporada. Perquè, a més, no és un tio... Lynch, d'Europa. No, jo el veig més... No. Potser com el nou Divo Samuel, no? No és Raheem Mostert, no? El que ha dit. Un Camara, no? Un Camara, també. Home, és que amb Lester pots començar a utilitzar les jet sweeps, pots començar a fer coses innovatives importants, Nico Lester. És que crec que no en som conscients del que es pot arribar a preparar aquesta temporada. No, i sense oblidar que tenim un running back receptor com Tony Monton, que és espectacular, i Adrián Jiménez, que en yardes curtes, amb la nova línia ofensiva, és a dir, sembla que no, però ens ha quedat un coset de running backs. Xulo, pot ser interessant, sí. Mm-hmm. Mira, per aquí el Nagaix78 diu que a la graella de programació d'Esports 3 posen a les 3:55 sí. i... És un fals directe, no? Sí, s'ha de recordar... El partit del Nàstic, no? Sí, s'ha de recordar que es farà en directe per la web, com la gran majoria de partits de l'any passat, i pel canal tradicional, no?, de TDT, es podrà veure a partir de les... no sé en quina hora, fins que comenci el partit del Nàstic, que em sembla que és a les 6 de la tarda. Doncs, bueno, si voleu veure el partit... L'enganxaran en el moment o sabem si començarà des del principi? No ho sabem. Crec que des del principi, sí. En teoria. Suposo que sí, no? Perquè abans eren a la programació de programes que ja estan gravats, allò que no són ni directes ni res. Allà va passar això algun cop l'any passat i el partit acostumava a ser des de l'inici. Però, clar, a venir el Nàstic després, si voleu veure el partit sencer, millor per la web. Bueno, després també teniu l'opció del Game Pass, que per 4,99 €, sí, veieu el partit. El que passa és que, clar, si no teniu ganes de que us agafin ganes de suïcidar-vos, no poseu la locució en anglès, perquè és horrorosa. No poseu la locució en alemany, perquè us entraran ganes d'envair Polònia. I, bueno, veus el Discord dels Sackers? També, correcte. Sí, perquè amb la millor opció és el Discord. Amb espanyol em sembla que la fa Tomasi, no? Correcte. Sí, sí. La fa Tomasi sol quan està fora i suposo que, bueno, no ho sé, si aquest any els de casa els faran... No sap. Falta confirmar, sí. Està confirmat Tomasi, però no sabem si amb acompanyant o no. Samito... Segurament. Samito ens pregunta aquí quan hi haurà la samarreta de Sam a la venda. Seria molt guai veure a Samito amb la camiseta de Sam. Tenint en compte que les samarretes de la temporada passada encara no han arribat. Jo vull una foto de Sam i Samito. Perquè sí. Està bé. I a més amb el nom queda bé també, no? El Sam i el Samito el petit. Mira, les samarretes de joc encara és un tema que no se sap res, és veritat. No. Fan molt bona pinta i jo per això no l'he fet la preventa, perquè vull veure de primera mà com són. Si són com crec les que estem acostumats a portar de la NFL, no? Doncs serà una altra història. Llavors ja ens ho pensarem. Per cert, sí. Sí.
Si us sembla, sí, sí, repassem una mica ràpid el calendari d'aquest cap de setmana, no? O què? Sí. Em sembla perfecte, Sergi. Que el tens, Xavi, davant o ho dic jo? No ho digues tu, sí, jo no el tinc. Podria tenir-lo, però no... Bueno, doncs aquest any començarem la Lliga. Comença dissabte a les 5 de la tarda amb un Istanbul-Colònia. Dos equips que a les 5 de la tarda dissabte serà el primer partit de la Lliga. Dos equips que ens haurem de trobar, és a dir, juguem tant com contra Istanbul com contra Colònia. Equips de la nostra divisió, per tant, iniciem un partit amb la divisió sud, que és la nostra. Després hi ha d'haver tota la tirada diumenge a les 3, com sabem, tots els partits que juguen a Alemanya són a les 3 de la tarda. És una tenim cosa que un... no entendre. Jo tampoc, perquè, és una cosa cultural. No facilita, clar, ostres. Sí, bueno, almenys poder veure aquí dos partits en directe, no? El del Dragons i un altre. Sí. Però... la veritat és que sí, però, home, hi ha algun partit que podrem ficar allò un rato després, no? Com el prime time de la jornada. Però mira, de moment la jornada 1 està posada així. I tenim un Leipzig Kings Panthers Wroclaw, partit de divisional de la divisió nord. Un Renfire Frankfurt Galaxy, ojo amb aquest partit, pot ser interessant. Veurem els campions iniciar contra un equip històric com són el Renfire. Després, com de... correcte. Com ve deia el Xavi, tenim el derbi austríac entre Vienna Vikings i Raiders Tirol, que ja m'imagino que el primer partit ja hi haurà hòsties entre aquests dos. Uf! Sí, hi ha molta rivalitat, sí. Claro, és que ja es deuen conèixer de fa temps, eh? De fa temps, sí. I a part del nostre partit, hi ha un Berlin Thunder Hamburg Sea Devils i finalment l'Stuttgart Barcelona Dragons. Per tant... no, el partit del Berlín i Hamburg podria ser el partit peix bullit de la setmana? Segurament. Podria ser. Podria ser. I una pregunta. Jo ara quan ho deies, Sergi, estava pensant que no sé per què no han fet que, com fan a la NFL, el partit separat de principi de temporada, que és dissabte, no? Per què no el juga el campió? No? Hauria de tenir l'honor de... seria interessant. De començar la nova temporada, oh, és que penso jo. Jo crec que començar la temporada amb el campió o inclús amb el derbi austríac seria... Sí, sí. Yeah. A part Frankfurt jugar a casa. És a dir, pel calendari ja la venia donat. No, i de fet és l'equip a batre, vull dir, fins que no es demostri el contrari. Recordeu que Frankfurt no ha perdut cap partit des del primer partit de temporada passada, que va perdre per un punt, si no recordo malament. Contra Hamburg, sí, sí. Contra Hamburg, sí, sí. Sí. O sigui, és un equipàs. Sí. A veure, si ens deixem alguna cosa, crec que no, crec que ho hem dit tot. Aprofito per dir que us subscriviu al canal de Saquerisme, d'acord? És gratuït si teniu Amazon Prime o Prime Video, el que sigui. I el Discord. I el Discord, correcte. Entreu al Discord i també això, que la vostra subscripció al canal de Twitch de Saquerisme ens ajuda moltíssim, ja que a vosaltres us surt gratuïta, doncs a nosaltres ens repercuteix de forma molt positiva. Xavier. Una cosa. Digue'm. Sobre el bus, el Dragons Bus, que han posat dos horaris, una a les 12 del migdia per arribar a la Power Party d'Ureta i una per arribar ja directament al partit i poder enganxar també al final de la Power Party. Dir-vos que només es faran els busos si hi ha 20 persones. Vale? Ja en som uns quants. Jo crec que de moment només de l'Alè em sembla que ja som uns 10 o 12 i heu de tenir en compte que un dels que ha agafat plaça al bus és el Capo 013, em sembla. Sembla que m'ha deixat un missatge per aquí dient que ell també hi anava. Home, és una gran cosa poder compartir un viatge d'una horeta parlant de futbol americà i ja començant a cantar i ja, home, estarà el gran Capo, tu, que potser després igual li dona per fer un... no sé, un vídeo o alguna cosa. No ho sé, això m'he tirat jo a la piscina. Però... gent de Barcelona, és que no teniu excusa. No, no n'hi ha. Si no veniu a Reus, és perquè us pesen els ous. Correcte. Fixeu-vos. Ja està. Un client m'ha demanat tenir una reunió amb ell el dia 18 al dematí. I jo li he dit, d'acord, però a les 7. A les 7 del matí. Sí, sí, sí. I jo aniré amb la meva samarreta dels Dragons, amb la meva bufanda dels Dragons, amb la meva bufanda de l'Ale, amb la gorra dels Dragons i amb el fular de l'Ale i la trompeta. I allà amb la meva motxilla faré la reunió i au, cap a plaça d'Espanya perquè la reunió la tinc a Sant Andreu de la Barca. Però si jo, que tinc una reunió de feina el dissabte al dematí,
la poso a 7 del matí per poder arribar a Reus sense cap mena de problema, ostres, jo no sóc exemple de res, no? Però això vol dir que es pot fer. I a és més, el bus surt de la plaça de l'entitat administrativa artificial de Barcelona, per tant, és fàcil, hi ha línia directa de metro, hi ha 2 metros, hi ha un fotimer d'autobusos, i si tenen algun problema, hi ha una comissaria dels Mossos d'Esquadra. O sigui que, i per no, més senyes, no surt del costat de les Torres Venecianes. O sigui que no hi ha excusa. Nois, anem a Reus, disfrutem d'aquest cap de setmana, d'acord? Bé pont, dilluns és festa. Ara haurem de mirar, estudiar si fem 1, 2 programes, un programa sobre reaccionant o de reacció i de tertúlia i l'altre més de prèvia, entrevista... Més ah, sí, ho esteu considerant? Més... Oh, jo vaig tirar una moneda a l'aire, quan... Nosaltres, ja et dic, això és com que és dia a dia, saps? Ja anirem informant per la comunitat, ja parlarem, suposo que aquest cap de setmana pel Discord, i res, moltíssimes gràcies, Sergi Martínez, Sergi Artés, Xavier Sánchez, per haver vingut i per ser-hi sempre. Doncs, bueno, la gent ens demana 2. La gent són uns cracs, la gent. Me cago en dena. Doncs això, moltíssimes gràcies per venir. Molta força, molta sort als Dragons aquesta setmana. I ens veiem la setmana que ve aquí a Dragons a Sac, d'acord? Aneu a Reus, Dracaris. Exacte. Ens veiem 2 setmanes. Que vagi molt bé, va. Kill the fire. Adéu. No Dragons. Dragons a Sac, el podcast que parla dels dragons per la millor de les aficions. Segueix-nos a Twitter a @dragonsasac i no et deixis els nostres germans de NFL a Sac, els trobaràs a @NFLASAC.